amb aquest d'aquí, Maradona, precisament, contra el Real Madrid, és el gol que deixa la cardolla de Juan José enganxada al pal. Aquí ho veiem, fa aquest dribbling i fixeu-se, uah, com es queda amb la cardolla enganxada al pal Juan José. El segon gol que hem escollit, Romario, també contra el Madrid, el famós gol de la cua de vaca, un gol que també passarà a la història, el retall sobre el Corta, li va trencar la cintura i després creua la pilota davant de Buyo. Tercer gol dels millors de la història del Barça. El va fer un jugador, jo crec que immens, Ronaldo. El famós gol que va servir per fer un anunci de Nike aquí contra el Compos. Aquest és semblant, però sense tanta tècnica, diguem. Sí, molta més potència, molta més velocitat i fins i tot hi ha algun rebot que potser no el fa tan maco com el de Messi. Aquest segurament als barcelonistes també el sonarà bastant. És un gol d'un tal Koeman a Wembley contra la Sampdoria, el gol que li dona la primera Copa d'Europa al Barça, un xut espectacular i que doncs, va provocar molta alegria a Catalunya. Un altre gol de Maradona, aquest en una recopa, contra l'Estrella Roja de Belgrat. Potser no és tan conegut, però fixeu-vos en el gol que fa Maradona, com es planta a la frontal de l'àrea de l'equip rival i fixeu-vos ara com pica la pilota, pum, per sobre el porter, que encara l'està buscant ara. És un golaç espectacular. Un altre gol que val molt la pena, Rivaldo. Va fer una xilena que va servir al Barça per classificar-se per la Lliga de Campions contra el València i en l'últim instant del partit. Passada de Frank de Boer, controla amb el pit, i jo crec que és la xilena perfecta. És a dir, és la xilena de referència a la que va fer Rivaldo. Més gols importants de la història del Barça. Aquest, meravellós, de Johan Cruyff contra l'Atlètic de Madrid. Aquest és el gol que va provocar que se'l definís com l'holandès volador, perquè realment vola per anar a buscar aquesta pilota i superar Reina, que era aleshores el porter de l'Atlètic de Madrid. Vuitè gol de la història del Barça per nosaltres el va fer Ronaldinho al camp del Chelsea i va ser escollit el millor gol d'aquella edició de la Lliga de Campions. Aquest gol de futbol sala, ballant amb la defensa i picant la pilota ajustada al pal. I, evidentment, hem d'afegir aquesta sèrie de 9 gols a la història del Barça el que va fer Messi ahir calcat el de Maradona a Mèxic. Vull dir que no està gens malament amb 19 anys haver passat ja a la història del Barça amb un dels gols més bonics. Joan Maria, si jo et demano, tu que has fet aquest sense ordenar-los, has fet 9 dels millors gols de la història del Barça, en quina posició situaries el gol de Messi d'ahir? Què em dius? Jo crec que potser estaria entre els 5 primers, Home, mullat.